Són hortolans de Granollers i estan preocupats perquè l'Ajuntament els hi ha enviat una carta per dir-los que ja no podran utilitzar més els terrenys de Palou cedits pel mateix consistori. Hi ha hagut una carta, que és una mena de circular, no té ni data, en la que ens diuen que la concessió que es va aprovar l'última vegada el 2020 estava concedida per 4 anys i que a partir del 28 de desembre ja no es renovarà aquesta concessió. En aquesta carta ens diu també que a partir d'aquest moment es destinarà a fer un ús per entitats cíviques i socials i que l'ús privatiu dels horts deixarà d'existir. Creuen que el projecte de l'Ajuntament de cedir aquests horts a entitats no és incompatible amb que ells mantinguin la parcel·la. Diuen que almenys hi ha una vintena d'horts abandonats. Que puguem continuar amb l'hort que tenim i que a més que vinguin en els horts que hi ha buits, que hi ha bastants horts buits, que vinguin les entitats i que nosaltres, conjuntament amb ells, podem establir vincles perquè prosperin també aquests horts. Alguns, com en Manuel López, ja fa més de 20 anys que cultiva un hort municipal. Ara que ja està jubilat i dedica tot el seu temps, i com tants d'altres, ja ha fet una bona inversió econòmica. Y ahora, pues bueno, ahora ya con las noticias que tenemos de esto, pues yo lo tengo, me hicieron poner el goteo, obligado porque regábamos con manta, digamos, pero como había poca agua tuvimos que poner el goteo, que nos gastamos 300 euros como mínimo, hubo que vallarlo porque, bueno, aparte de los animales de la parte de abajo, porque entraban conejos, jabalines y todo eso, aparte la valla de arriba para los animales de dos patas, digamos, ¿sabes? A més d'enviar-los una carta, l'Ajuntament també els ha convocat a una reunió aquest dilluns. Sospiten que se'ls oferirà organitzar-se com a entitat, però mantenen l'esperança. Això per molta gent no és una opció que li sigui gens convincent i d'altra banda això significa renunciar a aquell lloc que has estat cuidant i treballant a la teva manera durant molt de temps. Espero que no, que nos den una opció de no tenir que abandonar esto i que cada uno siga con su parcela, al menos yo lo que quiero seguir es con mi parcela. Als horts de Palou hi ha fins a 119 parcel·les numerades. Durant els últims anys han estat cedides a persones individuals, malgrat que també hi ha alguna entitat com la Creu Roja. Però tal com explica el regidor de Medi Ambient a la carta, està decidit a fer un canvi de model.